fora de les muralles i que tenien territori per poder practicar l'agricultura, i després hi havia les domus, que les domus eren les cases de luxe, de cases dels rics, a on? Dins de les muralles. És a dir, les cases dels rics estaven dins de la ciutat. Aquesta és la domus més important que tenim fins ara. La domus de Can Cruzat. I fixeu-vos on comença i on acaba. I no només això, heu de pensar que d'aquesta part d'aquí va fins a l'altre costat del carrer. És a dir, estem parlant d'una domus molt important. Però no només això. Que veieu on està? Que veieu que està tot just a l'encreuament? Això què significa? Què us he dit de l'encreuament? Qui se situava aquest encreuament? Recordeu que us he dit, la gent que tenia molts diners on anava a viure, com més a prop d'aquest carro, com més a prop d'aquests cables, d'aquests romanos, molt millor. Què significa llavors? Que aquest senyor que vivia a la ciutat, perquè està tot just, deixem passar, noi, està tot just a l'encreuament d'aquests carros i d'aquests decumanos. D'acord, noi? Segur? Casualment aquest d'aquí. El carrer que anava de a oest, molt bé. Resulta que aquests dos carrers normalment el que feien era d'aquest encreuament d'aquests dos carrers, tot just al mig, construïen una plaça molt important, que després d'això ja ho parlarem. Però resulta que en el cas d'Iluro és una excepció. És a dir, a Iluro no van posar aquella plaça plano, aquell encreuament, van posar una altra cosa. Això molt simple, per dir-los així. No estem molt llarg. Nosaltres sabeu que dèiem el nom d'Iluro i ja està. D'acord? És molt llarg. Doncs ja no pensem això, que estem parlant aquí tenim de termes públics. Cuida't! I això què significa? Que la gent anava a comprar? No. Resulta que la gent que hi vivia, la gent que anava a comprar a aquell mercat, els comerciants, part de la mercaderia que tenien de més, de sobres, i no la posaven a la venda on la tenien guardada, en aquell subsol, al soterrani. Per què? Perquè d'aquella manera els productes es conservessin de la millor manera possible. D'acord, nois? Al mercat. També anaven a un lloc que es deien tavernae. De què sona la paraula taverna? A un bar. Molt bé. És que resulta que els romans tenien unes botiguetes que eren les seves tavernes. A les tavernes, imagineu-vos, doncs, aquí, és com si fos aquí, tot just a la part d'entrada tenien totes les mercaderies perquè era una miqueta l'aparador, i un cop hi entraves tenien un taulell molt gran. I què tenien en aquell taulell? Doncs era el taulell on podies anar a prendre una copeta de vi, podies prendre un got de vi, i podries prendre també una cosa per menjar. Una tapeta. Sí, el que per nosaltres seria una tapa, per fer un mos. I no prenien. És com si fos el que us deia a les tavernes d'avui en dia. A part d'això, tot just aquesta botiga el que feia era tenir comunicació amb la part del final. Cap a dins. Que no veig moja, que no veig moja. És a dir, que venien altres pobles a vendre i a comprar els productes. Després, com és que els humans arriben aquí a la península ibèrica? Algú sap diu? No? Doncs, ara anem cap allà, us han explicat. I què porta la globalització? Què fa la globalització? Dominaran aquest poble i ells què voldran? Que la cultura romana què? Es posi voldran, els humans saben que la cultura romana s'imposi aquí. A partir de la moneda romana, de la llengua, ara es parlarà llatí, vindrà molta gent, molts humans que estaran jubilats, per exemple,
a viure aquí, vale? I perquè tothom s'adapti a la seva manera de fer. Aquest procés era un procés molt llarg, vale? Durant molts segles. El què? Sí, clar, com es tenen aquí, votant que la gent que viu aquí es converteix igual que ells. Doncs ara no va passar. Llavors, les joies i els ornaments que es ficaven a la roba i als cabells eren molt importants, perquè això et demostrava la importància d'aquesta persona, si tenia molts diners, pocs diners, si de l'atleta, etc. Vale? Llavors aquí veiem diferents arrencades, diferents penjolls d'aquestes agulles de roba, d'aquests vestits, vale? Arracades, dels patricis com de l'atleta. Vale? El que passa que l'atleta només s'ho posava, depèn de quines circumstàncies, si tenien que anar a alguna acte important, i era la primera que doncs, que la tenia una central, que no heu vist segurament en pel·lícules, o també a les viles, a la seva vila de Tarragona. Tenien viles. Això ho deveu trobar la setmana al cementiri, del cementiri di Ludo, que on era el cementiri di Ludo? A les afores de la ciutat, i és a partir de la riera cap allà, ja és on hi havia el cementiri. Un moment. Dieu adeu.